Vostè va donar la benvinguda al senyor Trump. Ben tornat, senyor Trump. Això ho va dir el seu grup polític, Aliança Catalana. A que s'ha d'acabar vostè. Amb qui està vostè? Amb Europa o contra Europa? Amb Europa, efectivament, de la diversitat, de la pluralitat, de la cultura, del diàleg, de la convivència, o amb el senyor Trump? On està vostè? Què defensa vostè? Què ofereix vostè als catalans? Com defensa vostè els pagesos catalans? Com defensa vostè la indústria farmacèutica catalana? Com pensa defensar vostè la indústria automobilística catalana? Com pensa defensar vostè els ciutadans i ciutadanes de Catalunya davant d'un atac de guerra comercial que perjudica els catalans? Està amb Trump o està contra Trump? Que valenta que és vostè contra els vulnerables, contra els que no es poden defensar, i que covarda que és contra el senyor Trump donant-li la benvinguda. Aquí és on està vostè. Per això vostè no va ser convidada pel govern a la reunió de dilluns, fins que no s'acabareixi.